hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. El Club Bàsquet Cantaires Tortosa segueix en ratxa i va sumar la 13a victòria en 13 encontres davant el Carme per 82-66. Els tortosins van haver de remuntar, ja que al primer quart van rebre un parcial en contra d'11-25 i durant el partit fins i tot van arribar a anar 20 punts per sota, però es van refer. Al segon quart, els de Berni Rubio van fer un parcial de 22-21, al tercer de 22-11 i al quart i definitiu de 27-9. El màxim anotador va ser Martí Viader, amb 23 punts. Ara mateix, el Club Bàsquet Cantaires Tortosa, al qual encara li resten 4 partits per a recuperar, és quart amb 26 punts. Berni Rubio, tècnic del conjunt tortosí, parla de l'encontre. Va tocar treballar moltíssim a partir de la mitja part, no van sortir concentrats, van estar molt, molt febles en defensa. Un canvi defensiu a zona a partir de la mitja part ens va fer que l'equip a poc anés remuntant els 20 punts que tenien de desavantatge i van començar a treballar i bueno, van treure el partit espectacularment. No? La remuntada, Àlex Salvador va fer un gran segon quart que ens va ajudar a fer un parcial de 8-0 i després Héctor París va agafar les rendes de l'equip i la seva veterania ens va ajudar molt. I al final Martí i Pedrets van enxufar triples que ens van donar la victòria. No? En defensa va ser espectacular a partir de la mitja part i això és una victòria per ara venen dos partits molt importants contra Plons i Cambrils que poden ser decisius per l'ascens de la categoria. D'altra banda, l'altre representant ebrenga a la categoria, el Club Bàsquet Repitenc dels Alfacs, este cap de setmana tenia jornada de descans.